estem aquí avui inaugurant el Fòrum Europeu. Vint anys de fòrums. Però la violència contra les dones continua. La lluita també. Suma't al 20è Fòrum de la Plataforma contra les Violències de Gènere sota el lema Dret al propi cos i lliure consentiment. T'hi esperem els dies 7, 8 i 9 de novembre a l'Espai Francesca Bonmaison.